sensació que sovint s'utilitza el budisme dins d'aquest calaix de sastre d'experiències espirituals superficials dins de la lògica capitalista? Absolutament. Però, clar, el capitalisme s'apropia de tot, ja ho sabem, és una màquina que engoleix tot el que té al davant i qualsevol tendència ho fa amb el budisme, ho ha fet amb el feminisme, ho ha fet amb el Dia de l'Orgull, ho fa... Llavors, és com que hem de comptar que això passarà sempre, simplement hem d'estar atentes per veure quina és la resistència que hem de fer per no deixar que passi i ja està, sobretot si volem conservar la qualitat de segons quines propostes i això es fa en altres estrats, però revisant bé quines derives pot tenir el feminisme quan el capitalisme l'està instrumentalitzant i fer una... Perquè què farà el capitalisme? Ho fa amb el budisme i ho fa amb tot, però què farà? Intentar fer una proposta que sigui tova, com deies, és a dir, poc revisada, com fàcilment replicable, i això vol dir amb poca profunditat.